A favor o en contra? L'etern debat sobre el consum de drogues sembla condemnat a una d'aquestes dues posicions. Encara que no hi ha consum sense risc, poques vegades es parla de la capacitat dels joves per valorar la decisió de consumir o no consumir. Avui en dia tenim accés a molta informació sobre aquest tipus de substàncies, així com els seus efectes. Per tant, si decideixes prendre drogues, informa i decideix. Avui, a l'Això no és Mònaco, parlarem de drogues amb el Toni Llort, qui també ens explicarà les accions preventives que es porten a terme des del Servei de Drogodependències de Reus. Coneixerem què es fa al punt d'informació i orientació per a adolescents de la mà de la Xesca i veurem com aquestes accions es traslladen als centres educatius i al món de la nit. A teenager is a person who is finally grown up to the point that he can begin to struggle with making his own personal decision. Bueno, vaig començar fent d'educador de carrer i llavors vaig contactar amb el Servei de Drogodependències. Primer vaig començar en plans d'ocupació, una mica com fa tothom, no? I vaig començar a treballar el tema del carrer i de l'educació de carrer, anant als llocs de consum i coneixent els usuaris de drogues, que d'ells una mica són els del que he après bastant, no? Dels seus comportaments, de la seva manera de relacionar-se i sobretot dels seus problemes i de la seva realitat, que encara que visquem en una ciutat que sembla que tot està molt endreçat i que tot està molt bé, doncs realment hi ha una gran part de la població que té problemes, que viu en condicions de pobresa i inclús de marginalitat i estigmatització. Estem aquí al Servei de Drogodependències de l'Hospital Universitari de Reus. I aquest és un centre que bàsicament el que tenem són els problemes derivats dels usos i dels abusos de drogues. Quan parlem de drogues ens parlem de drogues legals, drogues il·legals, i això volem dir que tractem des de temes de tabac, d'alcohol, però també tractem tot el tema d'opiacis, cocaïna, cannabis, etc. Tots els temes relacionats, ja sigui perquè hi ha problemes de consum, hi ha problemes d'abús, o bé problemes d'ús, com per exemple qui utilitza tabac, beu alcohol, però ho ha de deixar o vol deixar, doncs aquí s'ajuda a diferents nivells a la superació d'aquests problemes. Normalment, algunes de les demandes que ens pregunten és on està el límit, no? Vull dir, és que tinc un amic, però a vegades per no preguntar directament, no? Tinc un amic que mira, es pren tanta quantitat, o es beu tantes cerveses, o fuma tants porros, no? Llavors, com puc saber perquè això ja ha passat a l'addicció? Nosaltres en diem on està el límit entre l'ús i l'abús. Vull dir, això, el límit nosaltres no podem dir, mira, està en 10, està en 5 o està en 3. Cada un té el seu context, no? Té la seva manera de desenvolupar-se, té el seu metabolisme, la seva concepció de salut, llavors cada cas s'ha de tractar molt individualment. Nosaltres també, una de la filosofia que tenim aquí és tractar el problema de drogues de manera global, no? Vull dir, entenem l'individu, la substància i el context. Sí, les drogues són tabú perquè es desconeix realment quins són els mecanismes que fan que les persones que acaben amb problemes siguin la imatge que no volem veure en la societat o la imatge que ens fa por. Hi ha tabú parlar de sexe, hi ha tabú parlar de drogues, perquè són temes que tota la vida han fet por, es desconeixen i sembla ser que moltes coses que estan associades al plaer, que l'experimentació, el plaer, moltes coses porten a això, a la por, a les barreres a parlar-ne, i això limita molt i això el que fa és això, crear encara més aquest mite del tabú, que avui dia estem al 2009, i encara en moltes cases fa cosa parlar amb els pares de drogues, ens fa cosa parlar de drogues quan anem al metge, o que sigui, això és una cosa que, jo penso que mentre sigui una cosa prohibida, això també és un fet social que s'ha donat al llarg del temps, quan sigui alguna cosa prohibit, això continuarà. Que fos un tema més visible, més normalitzat, ajudaria molt a treure ferralla de tot aquest tema, sobretot en el que fa als problemes. Problemes que tenen els adolescents amb els seus primers consums, els problemes que tenen persones amb consums ja crònics i persones que han esdevingut després malalts per infeccions derivades del consum. Això ajudaria molt a poder treballar bé el tema de la prevenció, el tema del tractament i el tema sobretot del poder-ne parlar ajudaria moltíssim. Sí? Hola, jo Manel, soc el Toni. Hola.
Hem arribat aquí, al carrer Ample, això és l'àrea de salut pública, i aquí tenim el punt d'informació i orientació per a adolescents i per pares. I aquí se l'entendrà per orientar i filtrar totes aquelles demandes que en un primer moment no cal que arribin al servei hospitalari o al metge de capçalera, sinó que aquí ja es poden sortir de dubtes i poden obtenir la informació més de primera mà i veure la cosa si necessita més atenció, ja simplement se pot mediar una mica entre la família, l'adolescent o el mateix adolescent surt de dubtes i ja està. És un servei que és gratuït i confidencial, que treballem amb la coordinació també de drogodependències i a banda de fer prevenció a les escoles, als instituts, de fer assessorament amb estudiants, també el que fem és assessorament específic amb famílies i joves o menors que tinguin problemes relacionats amb el consum de drogues. Llavors el que sí és valorem una miqueta quin tipus de consum és, si és un consum d'ús, d'abús o drogodependència. El que és important és que moltes vegades els joves o menors que ens arriben aquí no tenen consums de drogodependència, són més consums d'ús i no problemàtics. Llavors el que treballem és una miqueta amb aquest jove i amb la família, perquè les famílies s'angoixen moltíssim. Descobreixen que el seu fill està fumant un porro i el que es pensen és que demà mateix s'acabarà punxant. I això la majoria de les vegades no és així. Pots ser aquí? Sí, Vinc a fer un treball sobre la cocaïna que m'havien demanat a l'institut, a veure si em podies proporcionar informació. El que farem, jo et passaré ara una sèrie de fotocòpies d'aquest llibre que està molt bé i et donaré també material d'on pots treure informació que crec que t'anirà molt bé. Jo estic fent un treball de recerca sobre la cocaïna, no? I he vingut aquí a buscar informació i una miqueta que m'assessorin sobre el treball, el que puc treballar, el que puc incluir en el meu treball i una mica que em guiïn com una tutoria, no? Jo tinc fet aquí una estructura del que m'agradaria posar en el meu treball i treballar una mica. Val, doncs perfecte, doncs jo et passaré informació, si vols també em dones el teu correu i et vaig passant. I d'aquí uns dies quedem i mirem com ho tens estructurat. M'ha donat molta informació que m'ha sorprès bastant, sobretot mites que es diuen normalment i que tothom se'ls creu, no? Però en realitat m'han ensenyat que això no és veritat, que no. La informació m'ha ajudat bastant a plenar el meu treball i així poder assolir millor els conceptes. Ho trobo molt bé perquè a part d'assessorar els joves quan tenen un problema, també m'assessoren a mi amb el meu estudi, no? I si tens problemes amb drogues o algun amic, doncs vens aquí, t'ajuden, te donen facilitats amb tot i és confidencial, que això és el millor, saps? Que si no vols que els teus pares s'assabentin de que consumeixes drogues o el que sigui, aquí és confidencial. Si és per un problema més relacionat amb el consum de drogues, venen una miqueta estirats per les famílies, perquè si no d'entrada els hi costa. Ara, també és cert que hi ha hagut adolescents o joves que un cop han vingut una mica forçats inicialment per les famílies, després ja venen ells motivats perquè el que es procura és un tracte no moral. Nosaltres estem aquí per ser objectius i clars, no per jutjar ningú. I llavors això sí que és cert que a mesura que et vas veient amb la persona ho agraeixen i venen ells. Sempre ens diuen que no es consumeix i aquí no et diuen que no, sinó que tu decideixes, te diuen el que hi ha, el que pot passar i totes les conseqüències que pot tindre el teu consum de drogues, no? Nosaltres no som ningú aquí per treballar des del no, ni per treballar des de jutjar ningú, no? Quina és la nostra política? És fomentar l'esperit crític, aquest treball en el que tu decideixes, però tu decideixes des de la formació, des de l'objectivitat, des de que se t'ha donat un assessorament el més objectiu possible. I jo sempre explico, no?, que vull dir, explicar a un jove de dir és que això et matarà és allunyar-te d'ell, perquè dirà però què m'està dient, no? Vull dir, això és fals. L'únic que sí que hem de ser objectius. No tot és un barem de o tot blanc o tot negre, no? Ser objectius i mirar tota la gamma de colors que hi ha.